Doncs bé, en el ple d'avui jo crec que hem aprovat una de les coses més importants que hi haurà en aquest mandat, que és, com si diguéssim, la gran segona fase del pla d'ordenació urbanística municipal. I ho dic així perquè des de fora a vegades la gent pot dir, bueno, doncs avui han aprovat doncs, un munt de normes urbanístiques, tot un seguit de plànols, una documentació que integrarà doncs, el planejament urbanístic del municipi, no? A mi el que m'agradaria és que els veïns i veïnes que m'esteu escoltant doncs, veiéssiu que el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal és el document que condicionarà el futur del municipi. I quan dic el futur del municipi és el futur urbanístic, però també el futur econòmic i el municipi que en definitiva tindrà un futur. On estaran les zones verdes, on hi haurà les zones enjardinades, on es podrà edificar i on no. El veí que en aquest moment pot obrir una finestra s'haurà de veure si en aquell moment pels condicionants del pla podrà fer-ho. També dibuixarà la nova zona industrial. Per tant, el pla d'ordenació urbanística municipal és l'eina on es dibuixa al municipi de futur, no? El que volem. En aquest sentit, dir-vos que en el ple d'avui s'ha aprovat l'aprovació inicial del pla per ampli consens, tots els grups polítics, però el que m'agradaria que els veïns i veïnes tinguessin molt clar és que el que avui hem fet és realment obrir la participació ciutadana de debò al pla. Fins ara s'han fet diverses xerrades, tant abans en l'anterior mandat com en aquest, amb els veïns i veïnes del municipi, explicant per on s'estava treballant el pont, per on s'encarrilava, quins eren els grans trets d'aquest pont. I realment, a partir d'avui, ja s'inicia el tràmit per presentar al·legacions. Al·legacions és una paraula molt legalista, no? Que diu, home, presentar al·legacions vol dir anar en contra. No. Jo el que m'agradaria és que els veïns i veïnes s'acostéssiu a l'Ajuntament, s'acostéssiu als serveis tècnics per veure realment el que fins ara hi ha dibuixat, perquè és en aquest moment on, d'una forma més formal i d'una forma legal, perquè al final s'ha d'aprovar, els veïns i veïnes podeu dir la vostra, podeu presentar suggeriments, podeu presentar allò que considereu que us afecta o no, però que canviaríeu. Per tant, m'agradaria que el que s'ha fet avui se fos entès pels veïns i veïnes com realment la segona fase d'un pla on realment s'obre el procés de participació ciutadana a tothom, perquè ja no és una informació, un tracte més col·loquial com s'ha fet, sinó que realment ara ja s'ha de començar a plasmar en documents, però que de totes maneres continuem estant oberts a tothom, no? En un altre ordre, en el ple d'avui doncs, també s'ha aprovat demanar una subvenció al Fons Europeu de Desenvolupament Regional per fer les obres de lo que era el pla director de l'Hospital Gòtic d'Hospitalet i també demanar doncs, el que seria la reforma de Cal Nano, que es contemplaria amb una altra subvenció. Ha estat un ple molt plàcid, ens jugàvem temes molt, molt fonamentals pel municipi, com és el POM, suspensió de llicències, incorporació de trama urbana al municipi, i crec que és un ple bueno, que quan tots els partits polítics, tots els regidors votem a la una, doncs és una bona notícia pel municipi de que amb un tema tan important tinguem el màxim consens. I ara el que desitgem és que el que ens diguin els veïns s'incorpori també en el planejament perquè el consens no sigui solament polític, sinó que el consens sigui de tots i cadascun dels veïns i veïnes del municipi.